El cinquè punt i últim de tota la sèrie per al cap és descansar la punta de la llengua en el paladar. La punta de la llengua toca suaument a la part superior de les dents, a darrere del paladar, a darrere, sense cap mena de tensió, com si volguessis pronunciar la lletra V. La llengua descansa sense fer cap pressió, sense fer cap força, sense empènyer, i evitant qualsevol tensió a tot el múscul lingual i a la gola. En la teoria del Qigong, que és la teoria de la medicina xinesa, la llengua correspon al cor. Quan la llengua està parada, el cor es calma, els pensaments, l'energia mental va apaivagant, es va relaxant, es va tancant i el cor descansa. Aquesta posició de la llengua també ens ajuda a generar saliva, que és un punt important per la relaxació. Si tinc saliva a la boca és impossible estar en tensió. A l'inversa, si la boca està molt seca, és un senyal d'estrès. Hi ha dues grans autopistes d'energia en el cos. La part que controla l'energia yang és un camí, és un canal que entra per dins les vèrtebres, travessa tota la columna de manera ascendent, travessa el crani i arriba a la part superior de la boca, just a sota del nas, on s'acaba l'energia yang. L'energia yin comença en el perineu, puja per la part central del cos i acaba a la part inferior de la mandíbula, aquí davant de les dents. Aquests dos canals, el yang i el yin, estan desconnectats. Quan jo utilitzo la llengua, és com un interruptor que fa que els dos canals estiguin harmonitzats. Això crea un circuit tancat, l'energia no s'escapa, l'energia yang puja i l'energia yin baixa, en el que anomenem l'òrbita microcòsmica, que és un treball avançat de Qigong. Des de la postura dels tres cercles, busca la posició més còmoda per la llengua. Cada persona trobarà la seva i vas experimentant diferents punts, diferents pressions, fins que notis que la llengua està en un punt relaxat, en un punt còmode, i hi ha una sensació fresca i vibrant, com elèctrica, en els costats de la llengua. Nota com generes saliva. Fora important portar un control sistemàtic i quotidià de la postura dels tres cercles. És interessant treballar-la tantes vegades com puguis, cada dia si és possible. Per poder practicar, si em permets una recomanació, treballa un dia la part inferior, controlant només els 5 punts de la part inferior del cos, i treballes aquests 5 minuts. Un altre dia treballes els 4 del cos, els 4 dels braços, els 5 del cap, vas controlant tots els punts diferents i un cop per setmana, com a regal, fas tots els punts, els 18 punts. Això vol dir 18 minuts de pràctica, vol dir una pràctica potent d'aquesta postura, i així vas treballant totes les subtileses, entenent tot el detall, experimentant amb el teu cos tot allò que estem explicant. Un dia per setmana, com a mínim, treballa els 18 punts. La resta pots anar dosificant i anar treballant per zones.